Com esteu? La primera entrada d'aire fred important d'aquesta tardor ja està ben definida en els mapes del temps. Arribarà a partir de diumenge. De moment, a curt termini, el que esperem és que les temperatures encara puguin pujar una mica més. Aquest divendres, per exemple, l'ambient encara serà una mica més càlid al migdia i dissabte els termòmetres pràcticament no es mouran. Seguirem amb valors per sobre dels 20 graus al migdia. Però a partir de diumenge, ja al Pirineu i sobretot en l'inici de la setmana que ve a la resta de comarques, la baixada de temperatura serà clara, d'entre 5 i 8 graus a la majoria d'indrets i fins i tot de més de 10 graus en alguns punts del Pirineu, de més de 15 fins i tot a les cotes altes del Pirineu, de la Serralada. Per tant, entrarem en un ambient molt més propi de principis d'hivern que no pas de principis de novembre, sobretot entre dilluns, dimarts i dimecres. Pel que fa al canvi de temps en l'estat del cel, el notarem sobretot durant el cap de setmana. De moment, aquest divendres ha de ser un dia mig ennuvolat, enterbolit, alguns ruixats puntuals al voltant dels ports o l'extrem sud de Catalunya, coses poc importants encara. Dissabte, però sí que esperem més moviment, ruixats i tempestes irregulars que sobretot han d'afectar comarques de Tarragona, sectors de Ponent i punts del Pirineu Occidental. Atents a algunes possibles, de fet, tempestes localment fortes, tant al Camp de Tarragona com en sectors de Ponent o comarques interiors de Tarragona. I, en canvi, de cara a diumenge, aquests ruixats s'acabaran desplaçant cap a sectors més del nord-est, especialment al voltant de Barcelona, Maresme, la Selva, Vallès, on pot haver-hi ruixats sobretot al migdia i tarda, curts però intensos també en aquest sector. També continuaran de forma intermitent les precipitacions al Pirineu. I atents a la cota de neu perquè, tot i que serà molt alta a l'inici del cap de setmana, acabarem el cap de setmana amb neu fins i tot per sota dels 1.500 metres o fins i tot potser per sota dels 1.000 de cara a última hora de diumenge. La cota de neu esperem que baixi i que per tant pugui arribar a nevar fins i tot a cotes baixes, sobretot al nord de la Serralada, sectors com la Vall d'Aran, la Cerdanya o potser també Principat d'Andorra i nord del Pallars. I per últim destaquem la tramuntana, que ha de ser també un dels factors del final del cap de setmana i de l'inici de la setmana que ve, ratxes fortes de fins a 100 km per hora a l'Ebre i també a l'Empordà. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.